Bona nit. Si us sembla, donem inici a la sessió ordinària del plenari d'octubre amb el següent ordre del dia. El punt número 1. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 29 de setembre. Algun membre de la corporació va fer alguna esmena o un canvi? Passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte del 29 de setembre? Queda aprovat, per tant. El punt número 2. És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 241 a la 260. Queda assabentada la corporació. Passem al punt número 3. Que és el compte general de l'exercici 2015. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió Especial de Comptes del 22 de setembre i és posada al públic mitjançant anunci al BOP de 27 de setembre, sense que s'hagin formulat esmenes ni observacions. Sí, perquè fa el compte general, com ja vam veure en la Comissió Especial de Comptes, l'informe, tant l'informe d'intervenció com el balanç, el compte del resultat econòmic patrimonial, l'estat de liquidació del pressupost i la memòria, van rebre un informe favorable d'intervenció i una vegada examinat el compte general per la intervenció municipal es va emetre informe favorable sobre el seu contingut, forma i tenor. Per això, el mes passat, la Comissió Especial de Comptes va informar favorablement sobre el compte general i es va exposar públicament i ara el passem per ple, que és el seu procés. Comentar que el més destacable és l'important quantitat de tresoreria d'aquest Ajuntament, que manté més o menys la xifra de 2014, que es va tancar amb un saldo als bancs de 963.867 euros amb 22 cèntims, arribant en 2015 a un saldo de 808.349 amb 86 cèntims. Aquesta liquiditat encara seria superior si tenim en compte que a finals d'aquest any ja havien començat a pagar certificacions del pavelló esportiu i que venen subvencionades per conselleria. Quant al compte de resultats, destacar que si l'any 2012 ja va haver un bon estalvi de més d'un 1.300.000 euros i el 2013 encara es va superar arribant a 1.600.000, si bé aquest increment no es va deure tant a la baixada de despeses com va ocórrer en 2012, sinó més bé a la pujada dels ingressos, en concret als ingressos tributaris, ja que pel que fa als ingressos corresponents a subvencions, aquests van disminuir considerablement, en 2014 es va arribar al 1.805.533 gràcies a l'increment d'ingressos com l'any anterior, però esta vegada per ingressos de transferències i subvencions, i en 2015 el compte de resultats ha donat positiu en 1.553.211 amb 96. Ha disminuït respecte a l'any anterior per un increment del gasto corrent i una disminució en els ingressos. Sols degut a que en el 2014, si recorden, es van reconèixer les contribucions especials de la Solana. Destacàvem que el 2013 s'havia liquidat sense que quedara cap despesa aprovada com a pendent d'aplicació, situació que era molt habitual en major o menor mesura des de feia molts anys, vam seguir igual en 2014 i en 2015 no torna a quedar cap despesa sense aplicar-se al pressupost. També són dades destacables els indicadors pressupostaris, financers i patrimonials que mostren una molt bona evolució des de 2011 i encara més de més enrere. Algunes d'aquestes dades, d'aquests indicadors pressupostaris, són curiosos, per exemple, que la inversió per habitant ha passat de 67 en 84 de 2011 a 134 en 94 al 2015. L'autonomia fiscal de l'Ajuntament es manté sobre el 82% des del 2009 al 96 al 2015. Superàvit o dèficit per habitant, el 2009 era dèficit per habitant, tenia cada habitant per un dèficit de menys 9 en 30, i ara el 2015 el superàvit és per cada habitant de 113 amb 63 positiu. El període de pagament, mitjà de pagament a proveïdors, el 2010 era de 145 dies i escaig, el 2015 és de 10 amb 71. L'endeutament per habitant és també una dada curiosa, una dada interessant, va passar de 580 al 2010 a 322 al 2015. Fons líquids, o sigui, la liquiditat immediata que disposa l'Ajuntament, ha passat dels 74.525 al 2011 als 808.349 que comentàvem al 2015. Són dades, la memòria, com han vist en la informació, és prou extensa pel que té el compte general i una vegada passat per l'estat exposat s'ha de votar per plenari.
Si algun dels portaveus vol raonar el vot, Guillermo, Andrés. Vale. Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar el compte general de l'exercici 2015. Vots en contra. Abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És l'expedient número 5 de modificació de crèdits del pressupost municipal. La Comissió d'Hisenda de 22 d'octubre, del 20 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PP i l'abstenció del PSOE i la CUP, acordar informar favorablement. En aquest cas, com comentàvem en les comissions, aquesta modificació de crèdit ve donada per a justificar després un punt en el següent punt de l'ordre del dia del paio 15. La modalitat de la modificació és un suplement de crèdit. Les altes que se proposen són 768.063,67 €. Es finança amb càrrec al romanent líquid de tresoreria resultant de la liquidació de l'exercici anterior i la justificació és la que tenen a la memòria per tal de tramitar el programa del PAI o QI de Pedreguer. Es fa necessari el compliment de l'article 128 de la LUC en quant a la disponibilitat de recursos i s'especifica que la disponibilitat de recursos pressupostaris per a finançar l'actuació sense ingressar quotes ha de tenir un valor mínim del 5% de les càrregues d'urbanització. Ja que l'import de l'actuació està xifrada en 15.362.000 €, el 5% resulta la quantitat d'estat que portem a la modificació de crèdit, modificació que es proposa en aquest expedient. Si algun dels portaveus vol raonar el seu vot. David. Bona nit. Bé, este punt i el següent van lligats, donant que són part del procés per desenvolupar el paio 15. La CUP votarem en contra els dos punts per les següents raons. Som conscients que avui no es vota en si mateixa l'aprovació definitiva del PAI, però no tindria sentit que no estiguem d'acord en com s'està plantejant i que avui votarem a favor perquè el procés continuara. I continuar desenvolupant-lo en l'Ajuntament com a agent urbanitzador implicarà l'ofegament econòmic del propi Ajuntament. Estem parlant que el pressupost municipal, que és de 8-9 milions d'euros, i el del PAI de 15 milions a desenvolupar en 24 mesos. És a dir, mentre dura el PAI i degut a l'increment pressupostari que es produirà, ens veurem obligats a aplicar un pla econòmic financer que ens posarà determinades limitacions, entre elles a no poder utilitzar el romanent econòmic per al que es pugui necessitar. En conseqüència d'això, com que no podrem utilitzar tampoc aquest romanent com a aval, tal com pretenem aprovar ara, l'haurem de proposar d'altres partides econòmiques, dedicant gran part de la partida que ara utilitzem per a inversions a fer d'aval. I per últim, la poca garantia que tenim a dia d'avui de poder cobrar dels propietaris. Se'ns ha informat que hi ha uns propietaris que tenen el 51% dels terrenys i que afirmen poder pagar i que volen que el procés tiri avant, però clar, a aquestes dades es falta informació que ara completarem, ja que tenen per poc la majoria dels terrenys, però són minoria en quantitat de propietaris. La quantitat de propietaris l'hem xifrat al voltant d'uns 50 aproximadament. Traguent informació als informes publicats el 2013, apareixen uns 59. Alguns terrenys hem vist que s'han venut a altres propietaris i fent un càlcul aproximat que hauríem d'acabar de definir, hi hauria al voltant d'uns 50 propietaris diferents. Si bé poc abans de la crisi sembla que tots els propietaris, menys un, van demanar que es tirara avant amb el PAI, és important saber quina és la situació el 2016, ja que, com totes sabem, hi ha un canvi important a nivell econòmic i social. En aquest sentit, l'Ajuntament va repartir una enquesta als propietaris i d'aquestes 50 propietaris només han contestat 13. I d'aquests 13, 9 diuen que poden pagar, 3 diuen que no poden i un demana més informació. Per tant, no podem continuar endavant amb aquest procés quan no tenim informació sobre si la majoria de propietaris poden pagar o no i quan alguns ja estan manifestant que no poden pagar. Cal dir que aquests propietaris que han manifestat en l'enquesta que no poden pagar, a més afirmen que volen que continuïn davant amb el PAI. És a dir, volen que continuï però no poden pagar. Per tant, hi ha un gran risc afegit que pugui acabar l'Ajuntament assumint les despeses de molts propietaris. Per això, per acabar, no diem que no es tirin davant amb aquest PAI, sinó que almenys no d'aquesta manera ni amb les dades que tenim a dia d'avui damunt la taula. Sabem que hi ha unes despeses realitzades ja d'uns 100.000 euros, però les conseqüències podrien ser molt pitjors. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí, bona nit. Bé, donat que la modificació d'aquest punt, l'expedient de modificació de crèdits, és un tema tècnic i comptable i legal respecte al següent punt, i tal com vam manifestar en les comissions informatives, el grup popular recolzarà aquesta modificació,
Per dos motius principals, perquè pensem que efectivament, si volem continuar endavant en el projecte de desenvolupament del sòl urbà industrial de Pallòquins, tindrem que comptar complint la legislació que imposa que tinguem un remanent d'un 5%, o disposem d'un 5% del cost d'execució del PAI per allò de fer front als futurs pagaments. I perquè creiem també que és una obligació de l'Ajuntament complir en els projectes que porta endavant, i concretament aquest projecte del PAI arranca ja de l'any 2004. Portem ja 4 legislatures en la que hem passat tots els partits per l'equip de govern d'aquest Ajuntament, i a diferència d'algunes al marge d'algunes diferències en quant al procés i en quant a la forma de desenvolupar aquest espai, tots eren conscients, i l'Ajuntament en si era conscient, de que aquest sòl industrial necessitava una actuació urbanística immediata. I no sols perquè ho pensava l'Ajuntament, sinó perquè els propietaris en si ho demanaven. El fet de que vagin canviar les circumstàncies econòmiques o socials no vol dir que no retornen al seu moment a una situació òptima perquè els propietaris puguen rendibilitzar les seves propietats. Però no vaig extendre més, ja ho parlaré en segon punt, sinó que efectivament aquesta modificació, com a necessària, entenem que és justa, que s'aprova i la recolzarem. I a més, l'Ajuntament disposa de remanent suficient per a fer front a aquesta disposició, que serà temporal. I a més de temporal, anirà reduint-se en la mesura que vagin invertint en el PAI i vagin recuperant-se en quota d'urbanització els imports de certificacions d'obra. I per tant, el primer any serà una quantitat, el segon i el tercer serà una quantitat menor, fins que finalment es recupere íntegrament. Per tant, el vot del grup popular serà favorable a la modificació. Moltes gràcies. Vall. No, sí. Bona nit. Simplement comentar que com aquest punt va lligat en el següent, serà després que raonarem el vot. Moltes gràcies. El segon torn de paraula el volen fer servir. Passem a votació, per tant. Vots a favor del expedient número 5, modificació de crèdit del pressupost municipal. Vots en contra. Queda aprovat. Per tant, el següent punt de l'ordre del dia és la proposta d'acords del PAI OQI. La Comissió d'Urbanisme de 20 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís, PP i l'abstenció del PSOE i la CUP, acordà informar favorablement la proposta. És necessari el vot favorable de la majoria absoluta de la corporació. 7 vots. Sí, estic mostrant el informe jurídic, que és prou extens. Bé, en aquest cas, el que portem a plenari, cal tornar a exposar públicament el PAI per dues raons, bàsicament. Per haver modificacions substancials i per corregir les al·legacions que ja es van presentar el 2013. Les principals modificacions, que estan totes en l'informe jurídic, per no repetir-les totes, les principals modificacions introduïdes són la modificació de l'ordenació per a minimitzar demolicions i afeccions, sobretot esta que és l'adequació dels accessos al sector des de la Nacional 332 per mitjà de brancs articulats gràcies a dues glorietes, el redisseny de la curva del vial número 8, el reajustament dels àmbits de domini públic del Ministeri de Foment, modificació del traçat de la via pecuària, eliminació de l'accés des de la comarcal CA32, eliminant una glorieta que hi havia ahir, i segons indica la pròpia memòria del pla parcial, com a conseqüència de l'anterior s'han produït lleugeres modificacions de les superfícies del sector. És una de les raons per les quals s'ha d'exposar altra vegada, a pesar d'haver estat exposat, és que n'hi ha modificacions substancials. Pel que fa a les al·legacions, que van ser estimades en l'informe de contestació d'al·legacions en febrer del 2014, sobretot interessa conèixer les que feien referència a la falta de previsió, precisament, del 5% que ha fet necessària la modificació de crèdit del punt anterior i a la manca de compromisos d'inversió. Per resumir una miqueta el PAI, perquè portem 12 anys, ha passat diverses vegades pel ple, pel mateix d'avui, per exposar-ho al públic. L'última vegada en què es va aprovar per unanimitat va ser fa 3 anys, el 2013, perquè com en el cas actual hi havia modificacions substancials, la més important, la incorporació de l'estudi d'integració paisatgística, que no s'havien reflectit els resultats del pla de participació pública relacionat amb ell. Però es va aprovar de baix, ja que faltava una cosa essencial, que només avui, després de 12 anys, portem, que és l'informe favorable d'intervenció sobre el compliment previ de l'article 128.3 i el 270 de la ROCTU, que, com hem dit, apareixia en les al·legacions de fa 3 anys, cosa que, junt amb les modificacions substancials que hem esmentat,
fa necessària altra vegada l'exposició pública. Com a xicotet resum del recorregut d'este pall, per fer memòria, que sempre va bé, es pot dir que el 3 de juny de 2004 s'aprova el plec de condicions per l'adjudicació del pall. PSOE, AISA van votar a favor, PP va votar en contra, el Bloc es va abstenir. En aquella ocasió doncs, hi ha algunes intervencions, el PSOE va votar a favor, ho va justificar, estem parlant de que enguany s'executarien els projectes i l'any que ve ja parlaríem del pressupost de les obres, però hi ha més intervencions curioses perquè sempre fan referència al pressupost, però no portava mai a acompanyar la memòria o el 5% este. El 7 d'octubre de 2004 s'adjudica la redacció del planejament del PAI, PSOE, AISA va votar a favor, el Bloc va votar en contra, és l'única ocasió que va votar en contra, i ja diem el mateix que sempre hem dit, no? Que este tema la portaveu dia, aquest tema no l'entenem de cap de les maneres, aquest poble, tots els polígons industrials que s'han fet han sigut de gestió privada, i com era possible que ara l'Ajuntament d'un polígon industrial intentara que fora ara directe. El PP es va abstindre en aquella ocasió. El 5 d'octubre del 2006 s'acorda iniciar el PAI per gestió directa, PSOE, AISA voten a favor, PSOE va dir com també n'hi haurà que tindre i dotar de partida pressupostària l'exercici de 2007 per a l'execució d'aquest PAI. PP i Bloc es van abstindre, PP va dir que no en tenien tampoc la gestió directa, l'any que ve tindrem que dotar una partida pressupostària per fer front a les despeses del PAI. Normalment un PAI quan s'inicia per part d'Ajuntament és per alguna finalitat, un bé d'interès públic, etc. O sigui que ha anat fluctuant, però sempre ha estat el motiu que més dubtes donava era o la gestió, directa o indirecta, i l'aspecte econòmic. I curiosament s'acorda en aquest plenari iniciar l'expedient del PAI amb gestió directa, però també procedir a efectuar la corresponent consignació pressupostària i encarregar la redacció de la resta de documents, perquè és una cosa que s'hauria d'haver fet abans, s'aprova fer-ho a posteriori. El 30 d'octubre del 2008 s'acorda iniciar el PAI altra vegada per gestió directa i exposar-ho al públic. El PSOE i el PP van votar a favor. El PP va comentar, esperem que l'Ajuntament no hagi d'avançar els diners, com ha passat en altres païs de gestió directa i que encara estem intentant acabar de cobrar, etc. AISA va votar en contra, havia votat els dos anteriors a favor, ara vota en contra. No n'hi ha, però en aquest cas sí que era per motiu aquell que faltava documentació, no hi ha desplegat el pla de participació pública de l'estudi d'integració paisatgística. El Bloc es va abstenir. En aquella ocasió, el portaveu era jo mateix, vam aduir que el nostre grup segueix mantenint els dubtes respecte a aquest PAI, ja manifestats en els plenaris del 2004 i del 2006, no teníem clar la gestió directa, que sigui la més convenient, tampoc el grup popular trobava convenient, entre altres coses, per la necessitat de previnir de partides pressupostàries, a treballar, i falta desenvolupar el pla de participació pública de l'estudi i la participació que no estava. I finalment, el 30 d'octubre de 2013, s'aprova l'exposició pública del PAI, s'aprova per unanimitat del PSOE, PP i Compromís. I això. En definitiva, avui, després d'aquest resum a vola pluma, que es diu, de lo que ha passat amb el PAI este, el que portem a ple és justificar prèviament mitjançant d'informe favorable d'intervenció el compliment previ de l'article 128 i l'article 270, que s'ha fet en el punt aprovat amb anterioritat. Segon, una vegada realitzat els tràmits necessaris, sometre informació pública al PAI dels sectors 5, 6 i 7 de sòl urbanitzable i industrial o aquí, promogut per l'Ajuntament de Pedreguer per gestió directa, comprensiu de la documentació que ve detallada en l'informe jurídic. Sol·licitar novament els informes sectorials dels distints departaments i òrgans competents de les administracions públiques afectades i notificar l'acord als possibles interessats, inserir l'anunci en el DOC, el tauler d'anuncis, etc. I això. Sí, comentar, respecte a el que ha comentat el portaveu de la CUP, que avui, en principi, no aprovem el PAI, per tant, de les condicions aquestes d'hipotecar l'Ajuntament, doncs, de moment, amb aquesta aprovació, no es dona, i pel que fa a les enquestes, que les 13 que van contestar els propietaris, a la reunió que van fer n'hi havia més persones, però van considerar entregar l'enquesta només aquestes 13 persones. La resta va estar en la reunió, però no es va manifestar ni a favor ni en contra, perquè no va presentar la fitxa. Dit això, si els portaveus volen raonar el seu vot. Sí, bé, ja hem fet l'argumentació abans perquè necessitàvem argumentar el vot en contra, però bueno, bàsicament l'argumentació continua sent la mateixa. Com acaba de dir el senyor alcalde, ja som conscients que avui no s'està aprovant o no el PAI, però ens resultava impossible votar a favor d'aquests punts si no veiem clar o no estàvem d'acord en com s'estava desenvolupant. Aleshores, com que hem argumentat ja, mirarem de resumir-ho. No? Arribem a aquest punt
en part dels deures per fer, en el sentit de que ens falta informació. Com ja he dit, encara que a la reunió tampoc diguem res en favor ni en contra, ens falta informació sobre si aquesta gent pot pagar o no i si vol pagar o no vol. Per tant, a banda d'això, de les conseqüències econòmiques que això podria tindre per a l'Ajuntament, no podrem utilitzar, com hem dit, el romanent per a altres qüestions que puguen ser de més importància i quasi no podríem fer inversions. Per tant, com hem dit abans, no és que estiguem en contra de desenvolupar el PAI, però si no veiem clar com s'està desenvolupant ara mateix, el millor és que, el més pront possible, replantegem l'assumpte i, per tant, no tindria sentit continuar, per això votem en contra. Molt bé. Guillermo? Bona nit. Tal com s'ha dit, en aquesta història de que porta este PAI de l'any 2004, crec que heu dit, el grup socialista sempre ha votat a favor de totes les voltes que s'ha votat en tots els plenaris, ja no sé si són 8 o 10 plenaris que hi ha hagut, sempre ha votat a favor. Esta volta no anem a continuar en la mateixa línia, evidentment, en la línia de que volem que este PAI estigui endavant perquè pensem que és una infraestructura estratègica. Estratègica en el sentit de que en la zona eixa hi ha moltes indústries molt potents i que es necessita regular aquell sòl industrial, ja que està creant molts problemes de trànsit, circulació, etc. Durant aquesta setmana ens ha arribat a les orelles que algú o algunes persones ha estat dient que el grup socialista està en contra d'aquest PAI. Evidentment, això és fals i aquesta mentira avui es quedarà desmentida en el nostre vot a favor que aquest PAI vagi a exposició pública. Andrés? Sí, bé, apuntant en el que diuen en el punt anterior i vist els informes tant jurídic com de l'arquitecte com del secretari, votarem a favor, com no, de la proposta d'exposar al públic el PAI, que efectivament amb posterioritat, una volta exposat, els propietaris podran fer les seves al·legacions i al·legar allò que tinguin per oportú, com és el tràmit habitual en aquests tipus de procediments administratius. Bé, com deia també abans en el punt anterior, estem davant d'un sòl urbanitzable industrial. No ens ho hem inventat ara, està catalogat en l'Ajuntament des de molts anys. Estem davant d'un projecte que no és simplement desitjat per l'Ajuntament, perquè els propietaris també en tot moment han estat recolzant aquest projecte i han volgut que tirarà endavant. Donar la discrepància que ja ha arbatat el senyor alcalde en quant a que les posicions inicialment estaven un poc distanciades en quant al tipus de gestió, aquest Ajuntament va optar inicialment per la gestió directa, cosa que no s'entenia en el seu moment, però bé, va anar continuant-se i a mesura que ha anat passant el temps, cada un que ha ocupat l'alcaldia s'ha donat compte que efectivament retrotraure el procés suposava un esforç quizà excessiu per a propietaris. I per què? Perquè aquest PAI no és un PAI simple i convencional. Una volta vist des de prop, evidentment, està afectat per infraestructures d'àmbit nacional, com la carretera, per l'autopista, i s'han hagut de fer, i això ho sap de primera mà. El senyor alcalde s'han hagut moltes gestions en altres administracions per aconseguir un PAI o un PAI que donara lloc a una situació òptima per a les empreses que estan situades en aquest terreny. Per tant, si bé inicialment puguem dir que la gestió directa no és l'òptima perquè ha allargat aquest procés durant 14 anys i el que tardarà encara acabar-se, i si la gestió indirecta, estic segur, hauria sigut més efectiva, però qui sap s'hauria trobat amb més problemes a l'hora de resoldre les situacions que així s'han hagut de resoldre acudint a les altres administracions. Per tant, tota aquesta feina està feta ja, pareix que tenim tots els informes adequats per a desenvolupar el PAI i, per tant, hem d'abundar també en que és necessari desenvolupar-lo ja d'una volta. Per què? Perquè algunes empreses ja estan deslocalitzant-se i anant-se a altres polígonos per a desenvolupar-se com cal, perquè, efectivament, aquesta situació no és sostenible per molt de temps. Si paralitzem la situació, tornarem enrere i això es quedarà totalment parat. Les empreses necessiten ampliar-se. No es viu, els ciutadans de Pedreguer no viuen només de les idees i de la demagògia, es viu de la feina dels empresaris que donen feina i creen lloc de treball i de la riquesa que puguen crear
ara és el municipi, i a ningú li interessa que una empresa que dona feina a molt de persones de la zona es deslocalitzi i es munti en un altre lloc, perquè efectivament són recursos que tirem fora del municipi. Per tant, entenem que es deu d'aprovar, deu d'aprovar públic, tot propietari, evidentment, té dret a al·legar el que consideri oportú i, efectivament, en aquest pas esperem que sigui el definitiu ja i després de 14 anys aquest pai tiri endavant. En quant a l'aportació econòmica, com dit abans, l'Ajuntament està per a potenciar tot allò que beneficia el municipi i un pai on hi ha empreses centrals que volen ampliar les seues instal·lacions i volen contratar, evidentment, crear més llocs de feina, també és una necessitat pel poble. No sols podem viure de la cultura i d'altres activitats municipals, també haguem de fixar-nos en aquesta part important, que és la que efectivament dona qualitat de vida als ciutadans quan tenen un lloc de feina i, evidentment, Pedreguer està necessitat d'això. Per tant, el nostre vot serà favorable a l'exposició pública d'aquest espai. Moltes gràcies, Blai. Sí. Bé, tots coneixerem segurament una dita que en castellà es diu d'una altra manera, però en valencià es diu que quan les coses de palau val més asseure's, no? Doncs em sembla que quan diguem esta dita ens estem referint a casos com el que ens ocupa avui, que és el cas del Pai Oquimes. Com ja s'ha dit, es tracta d'una qüestió que l'Ajuntament de Pedreguer té pendent des de l'any 2004, quan va iniciar-se el procediment per a l'adjudicació i posterior realització de l'obra. Des d'aquell moment és que arranca, si em permeteu l'expressió, el pecat original d'aquest Pai, que també s'ha comentat ja ací, i que fa que després de 12 anys encara el tinguem entre mans. Aquest pecat original, que per cert ja vam qüestionar aleshores, en l'any 2004, des del bloc llavors, no és altre que el fet d'haver estat iniciat aquest espai per la via de la gestió directa, és a dir, a costa de l'Ajuntament, cosa que no s'entén massa si tenim en compte doncs, que es tracta d'un polígon industrial, que generalment aquestes obres es realitzen per la via privada i que si hi ha una participació pública sol ser perquè es busca un interès comunitari. Bé, de fet, en aquest cas ha sigut al contrari, no? Perquè la realització del PAI, més que portar un benefici, pot ser, el que pot fer és comportar efectes negatius, i ja s'ha dit també, sobre les finances municipals i sotmetre-les a un corset sever en matèria pressupostària que, en certa mesura, podria fer que se n'anara en orris tota la tasca de racionalització econòmica i estabilització pressupostària que s'ha dut a terme des que Compromís va fer-se càrrec de les finances municipals l'any 2011. Aquesta qüestió, la de les conseqüències econòmiques del PAI Oquins, que pot tindre el PAI Oquins per a l'Ajuntament, i que ja s'han comentat, no s'havia abordat fins ara, a pesar de que ja fa 12 anys que està la qüestió en marxa. I, per tant, em permetreu també que pugui reconèixer la tasca i la honestedat de l'actual regidor de, curiosament, d'Urbanisme i d'Hisenda, que per primera ha posat sobre la taula totes les cartes en relació a aquest tema que ara ens ocupa per a dir totes les implicacions que té el mateix per a l'Ajuntament. Bé, des de Compromís som conscients d'aquest pecat original que comentava que té el Pai Oquins. Som conscients dels importants inconvenients que la seva realització pot comportar per a l'Ajuntament. Per això, des de l'any 2004, ens hem manifestat reiteradament recelosos davant d'aquest espai, tot abstenint-nos-hi o votant-hi en contra sempre que s'ha presentat l'ocasió fins a l'any 2003. No obstant això, també som responsables i com a equip de govern d'aquest Ajuntament som plenament conscients que el Pai Oquins no pot quedar suspès sine die a l'espera que un bon matí ens despertem i l'elefant, en aquest cas el Pai, serà genat, hagi desaparegut. Finalment, sabem, i aquesta és la principal raó que ens impulsa a portar aquest punt al ple d'avui, que la llei preveu certes solucions i certes vies per tal d'evitar que l'Ajuntament pague uns plats que no ha trencat en cas d'impagament dels propietaris o en cas d'altres inconvenients que puguen presentar-se. És a dir, el que comentava abans, existeixen mecanismes per a evitar que dur a terme el PAI de manera efectiva
tinga efectes negatius sobre les finances municipals i puga tindre efectes restrictius sobre les inversions municipals i sobre el pressupost municipal. Per això és que portem a ple sotmetre novament a informació pública el PAI del sector 5, 6 i 7 del sòl urbanitzable industrial o aquí. I ho fem amb un compromís clar i transparent que exposa a continuació, i és que una volta exposat a públic i exposat al públic el PAI i fetes les al·legacions corresponents, quan l'esmentat PAI torne a aquest ple per tal de ser aprovat o no de manera definitiva, només comptarà amb els vots favorables del nostre grup si tenim la seguretat que dur endavant el PAI o quins no suposarà cap inconvenient, cap entrebanc per a la hisenda municipal i per a la correcta prestació per part d'aquest Ajuntament dels serveis i prerrogatives que li són pròpies. I per això, en aquest compromís ferm, des de Compromís votarem a favor d'aquest ple. Moltes gràcies, Blai. El segon torn d'intervenció és el pol de Pol Guillermo. Andrés. Passem a votació, doncs. Vots a favor de la proposta d'acords del Palloquí. Vots en contra. Per tant, queda aprovat la proposta d'acords del Palloquí. El següent punt del dia... Que és la modificació d'estatuts del Consorci del Pla Zonal de Residus 6. La Comissió de Serveis Municipals de 20 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís PP i PSOE i l'abstenció de la CUP, acordar informar favorablement. Informar també que és necessari el vot favorable de la majoria absoluta de la corporació, 7 vots. Aquí. Bé, bona nit. Conforme vos vaig explicar l'altre dia a les comissions informatives, la Junta General del Consorci va aprovar inicialment el 3 de març la modificació dels estatuts. I això suposa que ho hem d'aprovar nosaltres també en ple. La modificació dels estatuts respon a les exigències de dues lleis, conforme vos vaig dir, la llei 27/2013 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local i la llei 15/2014 de 15 de setembre de racionalització del sector públic. La llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, en la disposició addicional segona, determina que cada consorci s'ha d'escriure a una administració pública, com en aquest cas s'escriu el consorci a la Diputació Provincial d'Alacant. I aquesta Diputació durà a terme una auditoria dels comptes anualment. Aquesta auditoria estarà ja prevista en els pressupostos del consorci. I també inclou aquesta llei les condicions de contractació de personal per part dels consorcis que, exceptuant els consorcis constituïts abans de l'entrada en vigor en aquesta llei, obliguen que el personal siga funcionari o laboral procedent exclusivament del lloc de treball de les administracions participants. En aquest cas concret, com que el consorci es va constituir abans, tindrà personal propi. La llei de racionalització del sector públic obliga també a canviar els articles 27 i 29 dels estatuts relatius a les condicions que s'han de donar per a que pugui tenir lloc la dissolució del consorci. Aquesta llei preveu que per a que no es dissolga consorcis necessita que continuïn formant part d'aquest almenys dos dels seus membres. Donat que no tindria sentit mantenir el consorci quan només estiguin interessades en romandre dues administracions, l'article 29 dels actuals estatuts eleva aquest percentatge, establint que el mínim de membres que formen part de la corporació del consorci ha de ser de 15 municipis, o bé els municipis que representen el 50% de la població del personal. A més d'aquestes coses, s'han canviat diferents articles en els estatuts, que vaig explicar-los així a grosso modo, com per exemple els canvis introduïts han estat l'article 4, canvia la seu del consorci, que actualment estarà ubicat en la seu de la Diputació Provincial d'Alacant, quan abans estava en l'Ajuntament de Benidorm. El que abans era la Junta de Govern passa a dir-se Junta General. Durant el període de renovació dels òrgans de govern del Consorci, que renovaran en la mateixa periodicitat de les corporacions, no podran adoptar-se mesures que necessiten per la seva aprovació una majoria especial ni relatives al projecte de gestió. S'inclou una nova atribució a la Junta General, com és l'ordenació i imposició de tributs propis. Això de l'ordenació i imposició de tributs propis ve a col·lació amb el que vos vaig explicar l'altre dia, que el que es pretén en un futur és que la Generalitat, a través del Consorci, gestiona els ecoparcs i gestiona les plantes de transferència. Aleshores, ells mateixos cobraran els seus tributs. Això encara està tot en marxa, però vamos, volen que s'arribi ahir.
S'inclou també una nova atribució a la Comissió de Govern que li competa més la direcció del Govern i l'administració del Consorci. S'atribueixen noves funcions a la presidència, se li lleva a la gerència la possibilitat de contractació per delegació de la Comissió de Govern d'Obres, Serveis, Subministració, Subministrament i Assistència Tècnica, respecte de la convocatòria de sessions de la Junta General i de la Junta de Govern, abans hi havia que dirigir una carta a cadascun dels membres amb 8 dies d'antelació, actualment això en altre sentit, en els mitjans de comunicació que tenim, i la convocatòria d'urgència haurà de fer-se en 48 hores d'antelació i no en 24 com era abans. S'inclou una nova baremació també respecte de les regles de ponderació dels vots. El percentatge de vots serà de la Diputació Provincial d'Alacant, que li correspon un 21%, a la Generalitat Valenciana el 19% i el 60% restant als pobles, conforme a la ponderació que estableix el punt 2 de l'article 17, en el qual s'introduixen modificacions també, ja que anteriorment pobles amb població d'habitants entre 1.000 i 10.000, com Pedreguer, tenien només 2 vots. Actualment s'introduixen 3 punts més en l'escala de ponderació i a pobles com el nostre, d'entre 5.000 i 10.000 habitants, li corresponen 4 vots. Les despeses en inversions necessàries per a la construcció d'instal·lacions, així com les derivades del personal i de manteniment del Consorci, seran aportades conforme al percentatge de vots. És a dir, les despeses que es tenen que fer, un 21% les aportarà la Diputació, un 19% la Generalitat i la resta, el 60%, els pobles. I aquestes són les modificacions més substancials que n'hi ha. Si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, Andrés, passem a votació, doncs. Vots a favor de modificar els estatuts del Consorci del Pla Zonal de Residus 6. Queda aprovat, per tant, per unanimitat. Passem al punt número 7. És informes d'alcaldia. Sí, en informes d'alcaldia, bàsicament, comentar-los les subvencions que estan pendents de cobrar, que és el que normalment el publiquem a la sala i que els plenaris anem, queda per cobrar el que és 2016, que estan ja reconegudes, van cobrar el 2015 el primer certificat d'obra, que eren 53.000 euros del primer certificat del pavelló, i en guany estan reconeguts la quantitat d'esta de 1.092.000 euros, pràcticament el que està. Esperem que ens diuen que això està a l'espera de primer educació, sanitat, benestar social, després els ajuntaments, el deute que tenen. Pel que fa a les subvencions rebudes des de l'anterior plenari, la relació no és tan llarga com la de l'anterior plenari, que n'hi havia molta cosa, s'han concedit les següents ajudes de la Diputació Provincial. Dins de la convocatòria per subvencions i ajudes a favor de municipis per inversions financerament sostenibles, 88.599,23, per a canvi de lluminàries existents per altres de tecnologia LED a la Casa de la Cultura, l'Ajuntament i Centre Social Municipal i l'adequació del trinquet de pilota municipal. Era el que faltaven, les dues intervencions que faltaven. Recordem que abans d'estiu la primera era la de l'adequació del barranc de la Parra, una fase. Eren aquests diners que es corresponen a cada poble, una quantitat que nosaltres eren 130, una cosa així. Estan tenint la segona convocatòria. I dins de la convocatòria d'accions de promoció turística, 3.000 euros està arribat avui, 3.000 euros per la primera fira gastronòmica intercultural. S'ha concedit la següent ajuda de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, dins de la convocatòria de subvencions en matèria de salut pública als municipis valencians per a la lluita contra el mosquit tigre, 6.655 euros. Com fem tots els plenaris també, i per decisió de la Comissió d'Igualtat, com a homenatge a les dones assassinades des de l'últim plenari, diguem els seus noms perquè no queden en l'oblit, i en aquest cas portem 83, no en total, oficials 35, i les dones assassinades han sigut Mònica Berlanas Martín, de 32 anys, d'Arévalo, Ávila, deixa dues filles menors. El 16 d'octubre van matar Estefania Maria González, 26 anys, d'Olivares, Sevilla. Havia denunciat sense que se li concedira ordre d'allunyament, deixa dos fills menors. El 20 d'octubre van assassinar Isabel Paixao Neves, de 51 anys, de Fuentes de Oñoro, Salamanca. Un feminicidi familiar, el 10 d'octubre, es va trobar el cadàver d'Isabel A, 89 anys, en Alacant, assassinada pel nebot. I sense dades suficients es troba el cadàver el 17 d'octubre d'una dona
amb nom i cognoms no coneguts, a Masquefa, 37 anys, Barcelona. I el 22 d'octubre, tampoc se coneixen nom i cognoms, 41 anys, en Granada. Servisquen aquestes paraules per homenatge i per honrar la memòria d'aquestes persones assassinades. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Mocions, pregs i preguntes. En aquest cas teníem les tres mocions que va presentar el grup popular, que seguim per a presentar-les per urgència o prefereixen presentar-les per registre d'entrada al pròxim ple? No, si poden entrar per urgència, que entren per urgència, i si no entren per urgència ja demanem expressament que s'incorporen al pròxim ple. Bé, doncs el que es pot és, primera, que aquesta quina és? En apoio de la Guàrdia Civil, el que s'hauríem de fer en principi és raonar l'urgència i després de l'urgència votar la resta de corporació si atén a l'urgència o no. Sí, bé, entenem que donats els fets que van ocórrer el passat 15 d'octubre d'aquest mes, entenien que, i donat que efectivament tant en el Congrés com en el Senat s'han presentat mocions de recolzament a aquest cos de les forces de seguretat de l'Estat, entenien adequat que en aquest ple es presentarà aquesta moció, i inclús plantejant que efectivament la situació en què està latent, perquè per part de l'Audiència Nacional ja va estar presentant-se una acusació per delit de terrorisme front als agressors d'aquestes persones. Per tant, entenem que, al igual que altres organismes públics, com ha dit ja, com el Congrés del Senat han aprovat i molts ajuntaments han aprovat aquesta moció, enteníem que hauria aprovar-se en aquest ple d'aquest mes. Algun portaveu vol raonar la consideració d'urgent o no de la moció? Passem a votar l'urgència de la moció. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? No hi ha abstencions? És que no hi ha majoria absoluta. No procedeix l'urgència. La següent... Donat que, perdó, l'alcalde, donat que no procedeix l'urgència, demanem que s'incloca en el pròxim plenari, sense necessitat de passar a la presidència d'entrada, donat que ja en tenim constància tots els membres del grup. Molt bé. La següent moció era d'ell, restablir la competència sobre el dret privat per als valencians. El motiu de l'urgència... Bé, entenem que és la situació de les sentències que ha iniciat publicar ara, la sentència del Tribunal Constitucional, que efectivament ha estimat el recurs interposat per l'abogacia de l'Estat, en quant que efectivament la llei aprovada en el 2007 de règim econòmic matrimonial ha sigut declarada inconstitucional, doncs entenem que l'Ajuntament hauria de pronunciar-se a favor de la competència de la nostra Estatut d'Autonomia per a poder legislar en quant al dret privat per als valencians. I tot allò perquè, efectivament, queden encara dues lleis que estan aprovades i que també estan recorrides i que, efectivament, en aquest recolzament del manifest que han presentat o han preparat l'Associació de Juristes Valencians, ens permetria posicionar-nos a favor d'aquests drets valencians que no es fan més que recuperar el dret foral que va ser abolit l'any 1707. Algun portaveu vol preguntar al respecte de l'urgència? Simplement, nosaltres votarem en contra de l'urgència, però més que res perquè ens agradaria que de cara al pròxim plenari tinguem més temps per a mirar-ho i a estudiar-ho. És una perspectiva positiva. Guillermo? Blai? Sí, bé, des de Compromís ens hem mostrat sempre partidaris d'avançar en la línia de l'autogovern i la sobirania del poble valencià. Entenem que recuperar la competència en dret civil és un pas en aquesta línia i per això entenem un despropòsit els recursos presentats pel govern de l'Estat contra la facultat de la Generalitat Valenciana de legislar en aquesta línia, una facultat de la que gaudeixen altres comunitats autònomes sense que passi res, pel que sembla. Aleshores, a pesar que estem a favor de la qüestió, considerem que no és una qüestió urgent i, per tant, també votarem en contra de l'urgència, a pesar d'estar a favor de la moció. Passem a la votació de l'urgència de la moció. Vots a favor de l'urgència de la moció sobre els drets privats dels valencians. Vots en contra. Queda registrada per a debatre-la en el proper plenari. Sol·licitem expressament que queda registrada pel propi plenari.
Moció en defensa del sector citrícola valencià. No. Valencià, no. Motiu d'urgència. Donat que vaig passar les mocions en les comissions informatives i que suposo que he tingut temps més que suficient per a llegir-la, entenem que aquest acord de la Unió Europea, que efectivament fa referència a una permissivitat en quant a que els cítrics valencians es vegin perjudicats per aquest acord, entenem que deuríem de posicionar-nos l'Ajuntament de Pedreguer, i no és gratuït que la portem, perquè efectivament així en el municipi, en la zona, doncs precisament l'activitat citrícola és més que important. Per tant, entenem que es deuria de posicionar l'Ajuntament al respecte, i ho portem en aquest moment perquè efectivament entenem que aquest acord ens pot perjudicar. Per tant, sol·licitem que es debata en aquest ple, i si no s'acorda debatir, perquè s'entén que no és urgent acordar això i es pot demorar pel mes que ve, sol·licitem que s'incorpore en el plenari del pròxim mes. Guillermo. Ai, Guillermo, David, perdó. No, sí, el mateix argument que abans, no és qüestió de que, com ha dit, que no l'hem llegit, sí que l'hem llegit, però ens agradaria tindre més temps per a poder fer aportacions, simplement és això. Els regidors del grup socialista estem, com veieu, les dues primeres, i en esta tercera no serà diferent, estem votant a favor de que es puga debatre aquestes mocions, amb independència que després estiguem d'acord o no, o perquè considerem que, bueno, encara que la llei diga que es té que presentar 10 dies abans, es va presentar en les comissions informatives i hem tingut una setmana per poder llegir-les i poder debatir-les. Per tant, la nostra posició és, en quant, no estic parlant de la moció, en quant a l'urgència, pense que totes les mocions que es presenten qualsevol grup polític, doncs, deuen ser debatudes al ple, més en quant hi ha hagut experiències que hem presentat mocions en les comissions informatives i s'han debatut, simplement això. Moltes gràcies. Sí, bé, des de Compromís, com he comentat abans, perquè el cas és semblant, compartim el sentit de la moció, ja que considerem que l'ampliació del privilegi arancelari per a la importació de taronges sud-africanes, aprovada per cert pel Parlament Europeu amb el vot favorable de 8 eurodiputats espanyols del PP i l'abstenció de 9 del PSOE, discrimina l'agricultura valenciana i amenaça l'economia d'aquest sector. De fet, el passat 28 de setembre, els nostres diputats al Congrés, Joan Baldoví i Enric Bataller, van presentar una proposició no de llei per instar el govern de l'Estat a no ratificar aquest acord. No obstant això, com que considerem que hi ha hagut el temps suficient per a presentar la moció en temps i forma, i que també, d'altra banda, igual faríem bé de traslladar aquesta pressió als respectius grups del Congrés dels Diputats, votarem en contra de l'urgència. Passem a la votació de l'urgència. Vots a favor de l'urgència de la moció? Vots en contra? Queda desestimada l'urgència i queda recollit que es debata per plenari. Alguna moció més? Algun prec? Alguna pregunta? Albert. Bona nit. La meva pregunta és sobre la pròxima comissió d'estudis de valors forestals. Després de la primera que va fer el dia 6, tenim data o previsió de data de quan pot fer a l'adjudicatari que s'ha calent sangre i explicar la sua proposta i això? Sí. El Beatriz, l'arquitecte, ha demanat a l'empresa que faci la seva proposta de quines vivendes, quines unitats immobiliàries faria ell, afegint les que se va decidir de posar en alguna de les urbanitzacions i que sigui el més semblant possible a lo del cadastre. I segurament, si no demà, dilluns, tindrem aquesta llista, la passarem a la resta, i jo pense que una setmana o dues setmanes es pot, perquè clar, queda poc de temps per acabar l'any, s'hauria de fer tot. 10 dies, setmana de 10 dies.
I la segona pregunta és una que m'ha requerit de fa un plenari, és sobre la proposta de quan la declaració de Pedreguer com a poble de Pulla. En aquesta declaració s'indicava que l'Ajuntament de Pedreguer intentaria col·laborar i treballar amb les entitats que estan tractant de la zona d'arribada de Pulla o camps de Pulla. I també que elaboraria una part d'acollida municipal i que transcriurà mecanismes per interrupció de refugiats, sensibilització de la població sobre la qualitat de les refugiades, de les cales que pot generar i la moderació dels drets humans per combatre el racisme. Deixem-ho fer. Hi ha algun dia abans? L'última que hi havia era el que des de la Generalitat s'havien actualitzat les dades de les cases que des de Pedreguer s'havien oferit, i això és tot per ara. Andrés? Sí. Bé, el senyor Ferrús voldria comentar-li si efectivament té pensat dirigir-se al seu grup, el compromís a la Generalitat perquè inclogui una partida pressupostària en els pressupostos 2017 per la construcció del centre de salut, donat que efectivament pareix ser que no va incloure's. Entonces, la pregunta és si vostè, donat que l'any passat quan es va presentar l'esmena pel grup popular perquè s'incloguera no vol incloure's, i aquest any vostè va dirigir-se al seu grup perquè la inclogui. La intenció de la visita que ja vam comentar el 4, va ser el 4 d'octubre, va ser este mes, ho vam comentar en les comissions, la visita que vam fer el 4 d'octubre al secretari autonòmic se li va demanar expressament des de l'alcaldia, des de l'equip de govern, i independentment d'això al grup Compromís també li traslladarem que la intenció o el que es vol des de l'Ajuntament de Pedreguer és que s'inclogui en els pressupostos. Sí, vol dir que ja s'ha dirigit vostè al seu... Al grup encara no, però, o sí, segons em mire, perquè el secretari autonòmic és del mateix grup, però concretament al grup parlamentari, al grup parlamentari no, a membres del grup sí. De manera, segons tinc des d'avui, no? Possiblement el dimecres dia 9 de novembre vaig anunciar en comissions que igual venia el 28 d'octubre el secretari autonòmic a Pedreguer, entre altres coses, per a visitar el centre de salut. Ens ha dit que no pot vindre demà, vindrà el 9 de novembre per a l'esprada, encara no ha concretat hora, i ahir se li tornarà a traslladar què és el que volem des de Pedreguer, que és que s'inclogui. De manera, també corre pressa perquè ens interessa accelerar aquestes gestions perquè els pressupostos de la Generalitat el mes que ve començaran ja, si no han començat ja a planificar-se. No, no, si necessita el recolzament del ple, el tindrà sense ningú problema. Molt bé, gràcies. Una pregunta? Sí. El senyor Cervera. Blai, a veure. Ens va comentar a les comissions informatives que la jornada contínua de l'Ajuntament tindrà un cost, la jornada contínua dels col·legis tindrà un cost per l'Ajuntament de 5.200 euros. Clar, això ens sorprèn perquè entenem que això és competència de conselleria, no? El que els alumnes estiguin al centre fins a les 5 de l'esprà és competència de conselleria i que no deuria l'Ajuntament de suportar aquest cost. Per tant, l'instem, si creu que tenim raó en aquest aspecte o manegem un poc de criteri ahir, deurien de reclamar-li a la conselleria que ja que ha donat l'opció de fer la jornada contínua, pues, que no suposa aquesta jornada contínua una sobrecàrrega pels ajuntaments econòmica, com és en aquest cas, perquè, clar, no és entenible que ser en competència de conselleria el fet de l'educació doncs tenia que suportar l'Ajuntament el complementar aquestes hores que conselleria exigís que estiguin al col·legi, perquè per llei tenen que estar, però que no és competència de l'Ajuntament, és competència de conselleria en el tema d'educació. Per tant, no sé si aquesta consideració és vàlida per a vostès o pensen fer alguna instància a conselleria o un consulta a conselleria perquè creguin que aquests costos no haurien de suportar per part de l'Ajuntament de Pedreguer. Gràcies. Sí, bé, en l'ordre de la conselleria que regulava la jornada contínua ja es preveia que el cas del finançament de les activitats extraescolars que havien de desenvolupar-se a centres que volien optar a la jornada contínua havia d'anar a càrrec de el professorat, els pares, les famílies dels alumnes
i l'Ajuntament. En diversos, en cada poble s'ha seguit uns mecanismes, n'hi ha pobles que els ajuntaments no s'han decidit a donar el pas i no s'ha fet, n'hi ha altres pobles que ho han assumit per complet el professorat, altres ho ha assumit persones voluntàries. Aleshores, evidentment, aquest ajuntament es va oferir voluntari amb un objectiu prou clar i que és facilitar, afavorir l'avançar cap a la conciliació laboral, començant, per què no, per els horaris dels més menuts en les escoles. I en aquest sentit, l'Ajuntament de Pedreguer, l'equip de govern, va considerar que per tal de fer possible això, que per cert s'havia intentat dur a terme quan la conselleria estava en mans del Partit Popular, però finalment no es va dur a terme, ara sí que s'havia dut a terme. Aleshores, per a posar en marxa i intentar avançar cap a la conciliació, l'Ajuntament es va oferir a col·laborar en aquest sentit. I finalment, aquesta col·laboració s'ha traduït en els 5.000 euros aproximats que comenta per curs escolar. I, efectivament, no anem a demanar a conselleria el retorn d'aquests diners perquè ja sabíem que els posàvem amb molt de gust i de manera totalment voluntària. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Algun prec? Sí. Guillermo. Hem vist que estan pintant el centre de salut. La pregunta és, això aquí, com dient que les millores tenen que anar, l'última notícia que vam tindre, que les millores tenen que anar a càrrec del propietari de l'edifici, que és l'Ajuntament, eixa pintura que està pintant l'Ajuntament, Marina Salut, si el Departament de Serveis Municipals sap alguna cosa, jo... Estem pintant amb nosaltres. Vale. Em pareix gràcies. Perfecte, em pareix perfecte. Una pregunta. No sé si ve a col·lació a ser el ple, però hi ha hagut un canvi en la planificació de la Festa del Comerç. La partida de pilota no es farà finalment al carrer Major. Fes possibles danys que es puguen fer a les cases. Entonces es farà el mateix trinquet, el mateix horari, però el trinquet. Alguna pregunta més? Algun plec? Jo, al fil del que ha dit Vicky, també he comentat que aquest cap de setmana s'ha repartit des de diverses instàncies, però recordar que un cap de setmana un poc dens, que tenim, demà és la cloenda dels concerts de la tardor, se'ns visitarà segurament el director general de Cultura, Albert Girona, vindrà demà a les 8:30 a la cloenda. Com sempre, l'assistència s'ha de confirmar, com Blai, us ho comentava des del principi, com tots els concerts, igual que sempre, el demà. Després demà a la Fira del Comerç, a la desfilada, ve el director general de Comerç, Nacho Costa, i també han rebut per a confirmar. Si la gent vol confirmar, té que confirmar a Fina, en aquest cas. Val? I això és tot. Si algun membre del públic assiduo i habitual vol fer alguna pregunta? Doncs, bona nit. Sí. No van? Així no sé que és els micros seran de gravar. És un prec que traslladarem als tècnics. Amorreu-vos el micro ahí a la boca. Aquí molt acostem els tècnics, m'ho diuen que no s'entén. Intentarem vocalitzar més. S'ho ha gravat? Sí, s'ha gravat. Este sí. Bona nit i bon profit, si no us ho pas encara.